I de moment anem direcció Vall d'Aran, on aquí està plovent i esperem que allà sigui neu fresca i blanca. Estem fent tots els preparatius per sortir cap a fer el tuc de Parròs, a Baqueira, al Pla de Beret concretament. Això dret, si per nosaltres és molt fàcil això, som unes màquines. Òptim total. Sembla que sí, bueno, anem fins aquí dalt i veurem, no? Com si aquí hi hagués la vall aquí al mig. Sí, per això que tampoc ens hem d'enfilar perquè igualment haurem de baixar. No? I aniria fent ja cap aquí davant, Vale. aquí davant ja veurem. Anem a treure el nas aquí. Estem gairebé a 2.000 metres d'alçada. Fem la ruta cap a la vall de Parròs, que és la que ens porta al tuc de Parròs, al pic de Parròs, que està a 2.797 metres d'alçada respecte al nivell del mar. El terreny és bastant planer de moment a l'entrada, hi ha un gruix de neu d'uns 10 centímetres, hi ha molt poqueta cosa. De fet, aquesta temporada està sent bastant dolenta i de moment no es presenta cap dificultat al camí. Ens deuen quedar unes 3 hores de marxa més o menys. Ens anem en direcció al tuc que veureu ara mateix, que us ensenyo, que està més nevat al darrere de tot. Ara és quan ens apinyem. Anem a buscar la traça que hi ha aquí. Les vistes són realment espectaculars. Estem arribant a la... Falten 200 metres de desnivell per pujar al tuc de Parròs, que és aquest.